Bueno, mi nom és Maria Jesús Saura Blanc. Soc nascuda a Montroig i aquí van viure els meus antepassats i van estar cuidant-ho pues, el millor possible perquè arribaré avui. No, això és una cosa que s'ha transmitit. Els meus fills són mare de Déu com el meu papa és mare de Déu i com jo sóc, és pa tot, dona pa tot. Que passa que ell és bueno, el que està ara més major i és el fill de que va viure aquí. Nosaltres ja som els nets i els altres els bisnets des que van viure aquí. ¿Vale? Has de respetar cada un su puesto. Ella es el fill. Ya sabía yo que aquel árbol l'havien plantat los meus iaios cuando se van a casar. Que ese arbre es lo que representa la fecha de la boda de los meus iaios.